Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia és la segona ciutat de la Comunitat Valenciana que millor comportament ha tingut durant l'últim any pel que fa a la reducció de les xifres de l'atur, amb una baixada del 10,54% i només superada per Benidorm. Però enfront de Benidorm, lluny de ser una qüestió de desenvolupament afavorit per la potència turística de Gandia, la capital de la Safor sí que té una economia prou diversificada per a poder aguantar embats com els que va sofrir amb l'arribada de la pandèmia. El coordinador de l'Àrea d'Economia i Estratègia de Ciutat, Salvador Gregori, ha realitzat un balanç històric de les dades de l'atur des de 2009 al 2023, on s'observa tant la crisi financera com la del Covid, així com la tendència general de l'economia, que se situa en paràmetres del major creixement que ha tingut mai Espanya. D'esta forma, a Gandia, les xifres de la desocupació estan situades en tot just 5.481 persones. Que l'atur ha baixat en un 5,65, en tots aquests grans municipis ha baixat un 5,65. Això significa que si el comparem en el 10,54, que pràcticament Gandia dobla la baixada de l'atur dels municipis de més de 45.000 habitants. És una dada molt significativa. I si ho comparem en la resta de tota la Comunitat Valenciana, un 6,65. No el dobla, però està pràcticament doblant també la baixada de l'atur de Gandia respecte a tota la Comunitat Valenciana. Unes excel·lents xifres que s'aconsegueixen no sols per la bona conjuntura que està travessant el país a nivell econòmic, sinó també per les polítiques d'ocupació impulsades pel Consistori Gandia, com ha explicat la titular d'Economia, Empresa i Ocupació, Elena Moncho. La socialista dona compte, a més, de quins són les principals demandes de les empreses de la comarca pel que fa a la recerca de treballadors, que passen pel talent tecnològic i oficis de tota la vida, ja que cada vegada hi ha menys gent que es dedica a ells i són molt demandats. Les empreses estan demanant-nos molt talent tecnològic, però no devem d'oblidar-nos que també hi ha molta necessitat de professions que habitualment, doncs, per exemple, soldadors, que no n'hi ha. D'ofici de tota la vida, doncs, no trobem a gent. Entonces, per això també, aquests tallers d'ocupació que estem fent, on estan fent especialitzant-se les tres especialitats, una és obra, l'altra és jardineria i l'altra és informació i comunicació. Sembla que per fi la reforma pendent del SEIP del Roig de Corella avança. Ahir el plenari de l'Ajuntament de Gandia va modificar la delegació de competències de la Conselleria d'Educació per a l'execució d'esta actuació inclosa en el Pla Edificant. Era un tràmit necessari per a accelerar esta reforma que havia quedat parada per l'abandó de les obres del primer adjudicatari, fet que ha obligat a crear un expedient complementari d'obres d'emergència per l'estat en què va quedar el centre i el perill que suposava per als seus usuaris. L'actuació consisteix en la demolició de l'edifici annex i una important reforma del pati, que inclou la renaturalització dels espais exteriors, la millora de serveis, la rehabilitació de les pistes esportives i la creació d'una porxada. A més, per a complir la normativa vigent, es deuen fer obres de climatització i instal·lar plaques fotovoltaiques. Amb el nou expedient, la inversió final que executarà el Pla Edificant en esta reforma és d'1.600.000 euros, amb els que es millorarà notablement la qualitat educativa que ofereix el Roig de Corella als seus alumnes. Torna una edició més el Borja d'Estiu, amb una programació turística cultural innovadora. Ha començat avui divendres i demà dissabte continuarà en diferents punts de renom de la platja de Gandia i el Grau. Hi haurà concerts, cercaviles, teatre i mascleta nocturna, entre altres. Com dèiem, els actes s'han començat avui i incloïen el concert de conclusió del tercer campus musical Vic i Fuig. Ja demà dissabte, des de les 18 hores, tots els joves i no tan joves que ho desitgen podran acostar-se al Moll d'Esborxa per a gaudir de la gira Nintendo Switch. Fins a la mitjanit està obert al públic per a tots els amants dels videojocs. A les 20 hores, i també en el Moll d'Esborxa, hi haurà teatre al carrer, amb l'espectacle de Maduixa Teatre, sota el títol Migres. A les 20:45 hores serà el torn de l'actuació del grup de danses La Delicada Gandia, amb la rondalla de l'Agredolç.
A les 21:45 hores i com a prèvia del colofó final, que seran dos concerts a càrrec del Flac Romaní Band i del grup Zambra, es llançarà una mascletà nocturna a càrrec de la coneguda pirotècnia Borredà. La importància d'aquesta acció, concretament pel tema faller, perquè un dels punts és que estem en tramitacions per a que les falles de Gandia siguin d'interès turístic nacional. Estem en aquest tràmit i pense que el més important és que quan ve una persona de visitant puga entrar directament en el que és la vida fallera, i és una iniciativa que habitualment no l'hem aconseguida tancar d'aquesta manera. Quan acabem les danses, ens traslladarem ja a la festa, al passeig de la Rosa dels Vents, on a les 9:50 tindrem la mascletà nocturna que dispararà la pirotècnia Borredà, i a continuació, al final de festa, seran dos concerts de dos grups locals de versions que ambientarem el passeig de la Rosa dels Vents amb una festa estil fallera. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.